I tu, Àngela, què? T'ha estat fàcil? I ara que l'has conegut, potser t'has enamorat d'ell. Va, això ha sigut una experiència més a la meva carrera. Ha estat només feina i sí, m'ha semblat fàcil. Molt bé, fins aquí l'entrevista. Recorda't que el pròxim pot ser tu. Com el Vicenç, tu també pots fer realitat el somni de la teva vida. Pobret, com et va poder fer això aquella dona? Prou bé t'ho vas passar amb ella, oi? Però l'Àngela aquesta t'ha enganyat. N'estic fart d'aquest poble. Marxaré. És normal que vulguis marxar. Què t'ha passat? Seu. Seu, dona, seu. He matat el meu marit. Però què has fet? Però si tu t'estimaves molt el teu marit, si sempre estaves parlant d'ell... Té, dona, veu. És que no ho entenc. Com has fet això? Ahir, quan el Ramon va arribar a casa... Hola, rei. Hola. Què és aquesta carta? Res, no té importància. Vida, deixa'm que et faci un massatge. Porta'm una cervesa. M'has trobat a faltar, amor meu? I tant, dona. Ramon, encara m'estimes? I això sembla que m'ho preguntes ara. No sé, ganes de sentir-t'ho dir, suposo. Va, digue-m'ho. Sí, t'estimo. I si em quedés paralítica, encara m'estimaries? A vegades les dones us carregueu de punyetes, només feu que dir bestieses. Doncs si et quedessis paralítica, compraria una cadira de rodes. I com la vols? Amb motoret o sense? Imbècil. Em vaig a pixar. Però no ho entenc, no hi veig el problema. Em vaig passar tota la nit desperta. Sabia que en Ramon em tramava alguna de grossa. Ramon, Ramon, i si em quedés sorda, què? Caram! Doncs em comunicaria amb tu a través de punts i ratlles. T'has tornat boja. Hauries d'anar al metge. Però m'estimes, oi? Gina, no, t'estimo. Fa temps que et sóc infidel. Fa temps que vaig amb una altra dona. I no sento res per tu. Tens un geni que no hi ha persona que el suporti. Ramon, això no t'ho permeto. Em va jurar fidelitat. Sort que et conec com si t'hagués parit. Volia un amor ràpida, sense dolor. El teu geni, que m'ha amargat la vida, m'ha anat molt bé.
He rebut una carta de l'hospital. Tinc un càncer imparable i dolorós, i ara tu seràs la responsable de la meva mort, i et podriràs a la presó. Que et faci profit la vida. I no t'estimo. No sabia què fer. Necessitava parlar amb algú, per això he vingut aquí. Tu no mereixes un home així. Tu el que necessites és un home que t'estimi. Però què faràs ara? No et pots quedar aquí, et vindrà a buscar la policia. Sí, has de marxar. Però com? On? Amb qui? Ningú voldrà venir amb mi, sóc una assassina. Tranquil·la, Gina. No tots els homes som així. Ajuda'm. Podríeu marxar junts? Cap dels dos vol estar aquí? I per què no? Tu vols marxar amb mi? Segur? Segur. No tenim a ningú. Estem sols. Doncs us ajudarem entre tots. Espera't, jo tinc familiars a Burgos que us poden ajudar. Vaig a internet a reservar-vos 2 bitllets. Rasu Eleni, μπορείς να μην βοηθήσει? Κάπρι. Φίλοι μου έχουν προβλήματα. Ευχαριστώ πολύ. Θα σου ξανατηλεφωνήσω για να σου πω. Venga, rápido. Anem a buscar el coche que us porta al aeroport. M'estimes? And through it all, she offers me protection, a lot of love and affection, whether I'm right or wrong, and down the waterfall, wherever it may take me, I know that life won't break me when it comes to call. She won't forsake me. I'm loving angels instead.